Benvingudes i benvinguts a un altre vídeo de l'espai virtual d'aprenentatge del llapis punter. Per si no em coneixeu, per si és el primer vídeo que us arriba meu, sapigueu que jo sóc l'Albert Bretxa, mestre d'educació primària, i he decidit crear aquest espai amb la idea d'ajudar professores i professors, pares i mares i també alumnes en el vostre dia a dia, presentant-vos diferents eines que crec que us poden ajudar. I avui us en porto una de molt interessant. Com fer una pàgina web amb només 5 minuts. Si heu vist vídeos meus anteriors, potser sabeu que jo fa anys treballava una pàgina web, i en aquell moment, per fer una pàgina web, doncs havies de saber moltes coses, entre elles, per exemple, codi. Avui en dia tot això ja no és imprescindible per poder fer una pàgina web, ja que hi ha diferents entorns que amb uns senzills passos pots construir el teu propi portal web. Una de les maneres de fer-ho, i la que presento avui aquí, és la que ens presenta Google. Si com a centre educatiu teniu un entorn G Suite, podeu crear el vostre espai web dins el G Suite, però si no, amb una compte de Gmail també podeu fer-ho. I realment és super senzill. L'únic que heu de fer, com us ensenyaré ara, és anar afegint blocs que podeu arrossegar i moure, i en aquests blocs afegir-hi contingut, ja sigui de text, imatge, mapes. Tot aquest entorn és molt editable, molt personalitzable i sobretot intuïtiu. He decidit fer aquest vídeo en concret de com fer una pàgina web en 5 minuts perquè crec que pot ser molt útil per l'entorn educatiu. Poso alguns exemples. Durant el confinament, molts centres van haver d'enviar de manera regular a les famílies i als alumnes diferents tasques, activitats, programacions, perquè les anessin fent des de casa. Sé de primera mà que en molts casos això es feia, per exemple, a través de mail. Creant la vostra pàgina web, podeu anar pujant el contingut de les diferents setmanes o de les diferents sessions, organitzat per cursos, de manera que les persones que hi entrin ho troben tot de manera ordenada, fàcil, intuïtiva, accessible. Una altra utilitat que, a més, jo com a professor he fet servir. Podeu demanar als vostres alumnes que quan estiguin treballant una temàtica en concreta, materialitzin tot aquell contingut teòric i el portin a la pràctica, construint un entorn web. Per exemple, si estem treballant el cicle de l'aigua, podem demanar-los que creïn una pàgina web amb informació de quin és aquest cicle, quines són les seves característiques, aquelles coses que s'han de saber, afegir imatges, afegir vídeos, i a més podem fer que ho facin de manera col·laborativa. Una altra utilitat, que jo també he fet servir com a docent, és construir una pàgina web amb contingut que els alumnes poden visitar cada vegada que ho necessiten per accedir a les lliçons que hem estat treballant a classe i així poder seguir avançant. O fins i tot plantejar pàgines web tipus WebQuest, on els alumnes es van trobant contingut que han d'aplicar, superant proves. Interessant, oi que sí? Doncs anem al vídeo. Ara ja som a l'ordinador i us explicaré les coses bàsiques, els passos que hem de seguir per construir una pàgina web en 5 minuts. Sapigueu que us explicaré les coses més habituals, les coses més bàsiques que es fan servir. Però si voleu, si hi ha interès, més endavant d'aquí unes setmanes puc fer un altre vídeo explicant opcions més avançades. La primera cosa que hem de fer és anar al navegador que fem servir. Habitualment, jo acostumo a fer servir Google Chrome, però podeu fer servir Safari, Mozilla Firefox o qualsevol altre, i entrar a Gmail. Dins de Gmail heu d'iniciar sessió al vostre correu de Gmail, al vostre correu de G Suite o al vostre correu de Xtech, que de fet la Xtech no és altra cosa que un correu de G Suite. Un cop dins, aneu a dalt a la dreta on hi ha els botons que diu aplicacions de Google i cliqueu i se us obren les aplicacions més habituals d'ús de Google. Aquí cliqueu a Drive. Un cop dins a Drive, a mi em surt buit perquè realment no hi tinc res, el que heu de fer és clicar a la banda esquerra on diu Nou, sobre un desplegable, clicar a l'opció de més i clicar a l'opció on diu Google Sites. Quan ja ho tenim obert, veurem que Google, per defecte, ens carrega una plantilla buida que cal que nosaltres anem construint i afegint contingut. La primera cosa que jo recomano fer és triar un disseny. Per fer-ho, ens anem a la banda dreta, on diu temes, cliquem i veurem que Google ens proposa diferents dissenys de pàgines web. Aquí ja, a gust del consumidor, tria aquell que més li agrada. A mi m'agrada aquest. Una vegada hem triat el disseny, una de les coses primeres que hem de fer és, evidentment, ficar el títol de la pàgina. Ja que és possible que molta de la gent que estigui veient aquest vídeo siguin escoles, muntaré l'estructura i faré una pàgina web d'una escola fictícia, l'escola Llapis Punter. Per canviar el títol, l'únic que hem de fer és passar el cursor per sobre on diu el títol de la pàgina, veureu que s'obre un requadre, fem doble clic i seleccionem el text, que escrivint de nou podem modificar. Fent doble clic altra vegada, podem editar-lo. Podem ficar-ho en negreta, cursiva, podem decidir centrar-lo o no. Una altra de les primeres coses que hem de fer és introduir el nom del lloc web. Per fer-ho, ens anem a dalt a l'esquerra, on diu Introdueix el nom del lloc web i escriure'l.
Una cosa que se m'ha oblidat dir-vos i que de fet és important perquè possiblement us ho esteu preguntant és: cal guardar allò que vaig fent? No, no cal. Tots els canvis es desen automàticament. Fixem-nos en aquesta zona, de manera que si jo modifico el text, em diu que s'està desant i al cap de pocs segons ja està guardat. Una altra de les coses que podem fer al principi i que a més queda molt xula i resolutiva és canviar la foto de fons. Per fer-ho, clicarem en aquest espai, veurem que ens permet canviar la imatge. Aquí el que podem fer és seleccionar una imatge que ja tenim per defecte guardada al Drive o buscar-la al web i a més també imatges del propi Google que ens proposa, algunes de xules. Podem carregar qualsevol d'aquestes imatges, buscar-les a Google, carregar-la des de Google Drive o bé, si tornem a clicar-hi, penjar-la des del nostre ordinador. I ara jo penjaré una imatge de l'escola on anava de petit, Escola Sant Martí, i se'ns col·locarà de fons. Veiem que s'està desant i ja ho tenim guardat. Una altra cosa que podem fer és, si cliquem aquí, veurem que ens dona l'opció d'afegir un logotip. Si tenim un logotip d'escola o d'aula, ja que estem fent una pàgina web de la nostra classe, clicant aquí, se'ns obre una secció on podem penjar un logotip. I ja el tenim col·locat a dalt a l'esquerra. Una vegada hem fet aquests primers passos, és important parar-nos un moment a pensar quina és l'estructura que volem que tingui la nostra pàgina web. És a dir, quines subpàgines, quines seccions volem que tingui. Ja que estem fent la pàgina web d'una escola, possiblement seria interessant tenir els cursos o cicles que té l'escola per poder ficar la informació de cada un d'aquests cursos o cicles dins aquesta secció. Per fer-ho, ens anem aquí on diu pàgines. Veureu que de moment només tenim la pàgina principal, que és aquesta que esteu veient, però en podem afegir d'altres. És tan senzill com clicar al botó de més, pàgina nova, triar el nom, fet. Cada una d'aquestes pàgines se'ns ha col·locat a la part de dalt, de manera que tenim la pàgina principal, on encara no hi tenim informació, la pàgina d'educació infantil, on encara no hi ha informació. En aquest punt podem decidir si deixar-ho aquí dalt o clicar en la roda que tenim a l'esquerra si volem que aquestes subpàgines ens apareguin en comptes de la part superior al lateral. I veureu com han desaparegut de la part de dalt, en canvi, si cliquem aquí, ens apareixen les subpàgines. En aquest punt, que tenim el disseny bastant construït i l'estructura de la pàgina, podem començar a pujar contingut. Heu de tenir en compte que aquell contingut que pugeu es pujarà a la pàgina que teniu seleccionada en aquest moment. Si jo ara afegeixo contingut, es posarà a la pàgina de cicle superior. Comencem, doncs, anant a la pàgina principal. Ja la tinc seleccionada, perquè està marcada en blau, i quan vulgui afegir contingut és tan senzill com fer doble clic en aquesta zona i se'ns obren uns botons. Aquí podem afegir diverses coses. La primera d'elles que farem, doncs, és text. Se'ns obre un quadre on podem escriure. Una vegada redactat el text, igual que abans, fent doble clic, podem triar si volem amb negreta, centrat i altres opcions. Imaginem que ara, a part de donar la benvinguda, doncs volem afegir una foto. Fem doble clic, veiem que ens dona l'opció del núvol amb la fletxeta, que significa penjar coses, i cliquem, i penjaré una foto que tinc guardada a l'ordinador de una de les altres escoles que vaig anar quan era petit, l'escola Joan Maragall. Ja tinc la foto penjada. Un cop tinc la foto penjada, fixem-nos que la puc arrossegar ficant el cursor a sobre, clicant-hi i desplaçant-la, de manera que la puc centrar. També la puc fer més grossa, clicant sobre la foto i amb els desplegables. Imaginem que ara, a més, hi vull afegir un vídeo. Doncs torno a fer doble clic, selecciono l'acció de insereix. Fixem-nos que aquí se'ns obre un espai on afegir una URL. Ja prèviament l'he buscat i l'enganxem aquí. Un cop afegit, li diem a inserir i ja tenim el vídeo afegit a la pàgina. Altre cop el podem arrossegar allà on vulguem, fer-lo gros, etc. En aquest punt és important remarcar un aspecte. Cada vegada que hem afegit una cosa es crea un mòdul. Aquí tenim un mòdul de text, aquí tenim un mòdul d'imatge, aquí tenim un mòdul de vídeo, que són intercanviables. Quan passem el cursor per sobre, podem clicar aquí, on hi ha aquests puntets, i arrossegar-lo. A més, podem clicar on hi ha el fons de la secció per triar un color diferent. Ja tenim, doncs, informació i hem penjat coses a la pàgina principal. Ara bé, si volguéssim afegir coses a les subpàgines que hem creat anteriorment, l'únic que hauríem de fer és clicar a la secció que volem, per exemple, Educació Infantil, que veurem que està buida, doble clic i afegir aquell contingut que nosaltres vulguem. El mateix amb cicle inicial, cicle mitjà, cicle superior o les subpàgines que anem creant. Bé, fins ara senzill, oi que sí? Una vegada tenim omplerta la informació de tot allò que volem ficar a la nostra pàgina web, el que haurem de fer és publicar-la. Abans de publicar-la, si voleu, podem previsualitzar-la. Per fer-ho, l'únic que hem de fer és clicar en aquest botó que diu Previsualitza
De manera que veuríem l'aspecte que té la nostra pàgina web, amb les diferents categories i la informació que hem anat afegint a cada una de les seccions. A més, fixem-nos que també ens dona l'opció de veure com quedaria no només amb ordinador, sinó també amb tauleta, ja que té format responsive, o amb el mòbil. Quan ja haguem vist tots els detalls, l'únic que hem de fer és tornar enrere i dir-li publicar. Aquest és un punt important. Veurem que podem fer diferents coses. D'entrada, el nom de la web que ens donarà per defecte és el que hem posat prèviament, escolallapis.it. Li diem publica i em diu que el nostre lloc web ja s'ha publicat correctament. I ja tenim la pàgina web penjada. Una vegada publicada, per fer-ho arribar a les famílies o a qui vulguem, tenim dues maneres. La primera seria, i la més habitual, seria copiar la direcció web, la URL que tenim aquí dalt, i fer un correu i dir-li enganxar. D'aquesta manera ho podem enviar als destinataris que vulguem. Un consell, cada vegada que envieu un correu, ja sigui a famílies, a altres professors, quan cliqueu aquí, veureu que us permet ficar direccions de mail. Si cliquem l'opció de CCO, que són destinataris en ocult, podrem afegir correus, però les persones a qui el rebin no sabran qui més l'ha rebut. No veurem les direccions dels altres destinataris. I per un tema de privacitat de dades és altament recomanable, sempre que enviem correus, fer-ho així. L'altra manera de compartir la pàgina web seria compartint-la amb aquest botó. Ara bé, aquí hi ha diferents opcions. Quan triem aquí, se'ns obre una finestra on hi podem afegir un correu. M'afegiré a mi el meu correu d'Xtech. I aquest punt és importantíssim, ja que aquí a la dreta ens pregunta amb quin rol volem compartir aquesta pàgina web. Si deixo per defecte com està, tinc un rol d'editor. La persona que rebi aquesta pàgina web podrà modificar-la, perquè serà editor i podrà fer canvis, podrà borrar coses i podrà afegir-ne. Això és interessant, per exemple, quan volem que els nostres alumnes construeixin una pàgina web de manera col·laborativa o quan en un mateix cicle hi ha diversos tutors i han de construir la pàgina web entre ells. Ara bé, si volem que la pàgina web sigui només de lectura, el que farem és clicar aquí i dir-li que serà només lector de versions publicades. D'aquesta manera, les persones que afegim en aquest correu només la podran veure. Aquí podem escollir si volem enviar o no una notificació, un missatge personalitzat. Bé, abans de començar el vídeo, potser no les teníeu totes, però ja heu vist que amb un 3 i no res hem muntat una pàgina web en pocs minuts. Si us ha semblat interessant, si us ha agradat, agraeixo que em poseu un like al vídeo. Això fa que aquest arribi a més gent. I si voleu, us podeu subscriure al canal. D'aquesta manera, cada vegada que pugi contingut nou, ho sabreu. També us recordo que tinc altres xarxes socials. Em podeu seguir a qualsevol d'elles. Si teniu dubtes, suggerències, qualsevol cosa, em podeu contactar a través dels comentaris o a través de les xarxes socials. Si, per exemple, voleu que faci un segon vídeo explicant opcions més avançades, altres coses que m'he deixat en el tinter, només cal que m'ho digueu. Moltes gràcies per acompanyar-me, espero que us hagi agradat i fins la propera!